Menys drets, menys retallades i menys excuses. Aquest va ser el crit final del manifest del Dia Internacional de Lluita contra la Sida, que va ser llegit a la plaça Sant Jaume de Barcelona el passat dissabte 1 de desembre. El manifest és fruit de l'acord entre les diferents entitats del Comitè 1 de desembre que acull a totes les entitats catalanes d'atenció i prevenció del VIH-Sida. En el mateix es recull que les retallades en prevenció pot fer repuntar les noves infeccions. A nosaltres ens consta, per exemple, que a l'Ajuntament de Barcelona hi ha un compromís que ens va fer ahir a l'alcalde que no es baixaran, que fins i tot hi ha la possibilitat d'incrementar. La Generalitat, com en estem en aquests moments, amb la situació en la que estem, ho desconeixem. Per la qual cosa, el que preveiem és intentarem que es mantingui, perquè ja tenim una retallada molt important. I el Ministeri de Sanitat i Servicis Socials, la nostra previsió és el que està fent en aquests moments, que és no donar rellevància realment a les polítiques de prevenció. Per la qual cosa, l'escenari que estem tenint és molt complex. No? Per la qual cosa, la nostra previsió és molt negativa respecte al 2013 i per això estem tan preocupats. No? Hi ha moltíssima evidència a nivell internacional, no solament a Grècia, sinó a altres països, que quan hi ha una retallada de lo que són les polítiques públiques, hi ha un increment bastant important dels nous casos. No? I no solament del tema dels nous casos, sinó ens preocupa la qualitat de vida de les persones que viuen amb el VIH. No? O sigui, es necessiten polítiques actives de per exemple, contra l'estigma i la discriminació, es necessiten polítiques actives d'inserció a les persones que viuen amb el VIH a nivell laboral, i això ens consta que sí que s'està produint una davallada. No? Con lo qual, no solament l'increment que significarà per la ciutadania que hi hagi més persones que viuen amb el VIH, sinó la qualitat de vida de les persones que viuen amb el VIH, pues, amb la retallada també del tema de les pensions, etc. No? La percepció de la ciutadania respecte al VIH ha produït un canvi. No? El que passa és que ens preocupa igualment que això no se sostingui. Insistim, o sigui, si no hi ha una visió general de la importància de les polítiques, si no hi ha una visió general sobre que es necessita invertir en que el VIH segueixi sent un tema prioritari per la salut pública, aquest tema desapareixerà. I això també hi ha una evidència d'altres països que l'estigma puja, no? Perquè si no està present, que és una malaltia, que és crònica, que no hi ha, d'alguna manera, com la importància que els està dient les administracions, la gent també es relaxa en aquest sentit, perquè pensa que pot estigmatitzar o que pot discriminar, no? Sobretot, per exemple, ens preocupa el tema de les empreses, no? Amb el tema del reglament o del decret que es va fer amb el tema laboral, el fet de les baixes, ens consta que ja hi ha acomiadaments per baixes laborals de persones seropositives. Això és molt complex de demostrar, però ja hi ha casos en què les baixes laborals continuades, que això fa que et puguin acomiadar sense moltes més explicacions, precisament el que estem detectant és aquest tipus de situacions. No? El que ens preocupa respecte al concepte de baixar la guàrdia és el que hi ha darrere. No? O sigui, el que no volem és responsabilitzar solament o exclusivament a la gent per la no utilització del preservatiu. Nosaltres creiem la necessitat i nosaltres estem rebent suport de precisament, o el que estem intentant és posar en evidència que la prevenció sí funciona. No? Nosaltres hem engegat aquest 1 de desembre una campanya per posar en evidència la necessitat de no baixar la guàrdia respecte al treball que s'està realitzant a les escoles. Òbviament això no significa solament fer tallers puntuals a les escoles, significa que estigui inclòs dintre del currículum escolar. No? O sigui, per realment percebre que estem en risc i que necessitem utilitzar el preservatiu, es requereixen mitjans, es requereixen campanyes. És cert que hi ha determinats col·lectius que estan cada vegada més afectats, però això és producte directe de les desigualtats que estem vivint en aquests moments al nostre país. No? I nosaltres el que volem assenyalar és que aquestes dificultats, per exemple, per les persones immigrades, és molt important que puguin accedir i que puguin ser visibles el treball que s'està realitzant perquè aquestes persones puguin accedir al sistema sanitari. No?
L'homofòbia és un dels grans factors de risc per al col·lectiu HCH, o sigui, pels homes que tenen relacions sexuals amb homes. Per això és necessari les campanyes que de diferents col·lectius d'homes que tenen relacions sexuals amb homes i sobretot també amb el tema de dones transsexuals no es baixi la guarda respecte a aquest tipus de campanyes. Estem molt preocupades per les retallades precisament en aquest col·lectiu que ha fet el Ministeri de Sanitat i Servicis Socials i Igualtat, no? Perquè ha colpejat a les entitats, sobretot a les entitats catalanes, que teníem la trajectòria més important en aquest col·lectiu, no? Con lo qual, nosaltres és una de les denúncies que fem, que aquest col·lectiu requereix uns serveis i una atenció específica que està sent atacada i creiem que no és casual, vull dir, considerem que és un atac polític, perquè és una homofòbia institucionalitzada, no? L'Ajuntament de Barcelona també s'ha implicat amb el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida. És un dia molt important en el qual, des de l'Ajuntament de Barcelona i amb la voluntat de protegir la salut, prevenir, hem fet una solidaritat de que tothom s'ha de sensibilitzar de la importància que és prevenir, diagnosticar ràpidament i tractar una malaltia que és totalment prevenible i que des del jovent a les persones més grans han de tenir cura de la seva salut i hem d'estar atents a com i de quina manera podem anar millorant els hàbits de vida saludable, sense baixar la guàrdia, estant al costat també de la gent que té la malaltia, estant al costat de que se millori tot el tema de la recerca, que afortunadament doncs, estan fent grans avenços, no? Però hem de sumar tots. L'Ajuntament dona suport al Dia Mundial, avui ja farem la per segona vegada la il·luminació de la façana i després es farà un recorregut amb les entitats per tots els edificis il·luminats amb la voluntat de sensibilitzar perquè la ciutadania conegui la importància de la malaltia però que conegui la importància de la prevenció, de la possibilitat i de la protecció. Però per altra banda, l'Ajuntament de Barcelona amb l'Agència de Salut Pública està fent un treball molt important en la prevenció, en la protecció i en l'educació. Una pedalada solidària ha estat una altra activitat lúdica que s'ha realitzat en suport per al Dia Mundial de la Lluita contra la Sida, per donar-li visibilitat i conscienciar sobre la prevenció.